Bones, tornem amb un dels nostres bocins de Cracatanga, els confits, que m'agrada dir-li, ja que encara que, tot i que ens donen una mica de corda i podem fer esport i tots estem molt esportistes i ens hem posat el xandall que fa 30 anys que no ens en posàvem la majoria, encara no podem fer el programa com nosaltres ens agradaria, així que continuem amb aquests petits fragments en vídeo. Avui us vull parlar dels Atomic Leopard, que són una banda de Terrassa formada pels germans Santi Lluc i David Lluc. El Santi és guitarrista i cantant i el David és contrabaixista. A banda, segons quin format i amb els discos, la formació és més gran, però l'únic, el nucli és aquest, bàsicament. És una banda molt activa, és de les bandes que conec que fan més bolos arreu. No paren durant tot l'any de fer bolos i em costa que tenen moltes ganes de sortir a la carretera en quan puguin. I res, aquesta banda va vindre a presentar-nos aquest disc, l'Exotic, i també tenen un altre projecte que es diu Exotic Lounge, que és un projecte basat més en l'exòtica, amb la música, per dir-nos, amb caires hawaians, tropicals, com de jungla, i també tenen una EP que van publicar a primers d'any, que es diu Rockabilly 20s, que l'avançament va ser un single que van presentar a Cracatanga, I'm Wary of Life. Ara el Santi ens parla una mica del projecte i després posarem un vídeo que han fet en confinats des de casa, de cadascú des de casa seva, del tema I'm Wary of Life. Hola, què tal? Soc en Santi Lluc i m'agradaria molt presentar-vos el meu projecte. Es diu Atomic Leopards. Atomic Leopards és un grup de rock and roll i rockabilly que portem en actiu des de l'any 2005. Tenim 5 discos, 4 singles i un EP que es diu Rockabilly 20s, que acaba de sortir. Quan no hi ha pandèmies acostumem a estar en actiu constantment, cada setmana toquem. Tenim formació de trio o de duet, depèn de l'entorn. I ara sentireu un dels temes, que és un dels singles que va sortir just abans d'aquest nou EP, que es diu I'm Wary of Life. Espero que us agradi. I'm Wary of Life, so you come tight. Feeling that, always in bed. Leave me alone, cause I'm feeling down. I am fucked up, no turning back. I cannot feel confusing mind. Just out your bed, shut your mouth. Will you try to still come on all the crazy? You know I could swallow. Me, it's firing me. I am a soul out of control. Just I don't care, just wanna be ignored. Just for you, on my side, or you will lie.